L'Edu Baró és un dels tres nois que ha penjat la pancarta amb el lema Sopa de venuts. Què vol dir això? Que són uns venuts. Es deixen vendre per cantar en català. Escolta'm, sopa de cabra, a qui pertanyia? No sé. Dir, per ser venut d'algú, abans has de pertanyar a algú, no? Eh? Sí, per vendre't has de pertanyar a algú primer. Oh, ells són anarquistes i són uns merdes. Per què? Per què? Les seves declaracions ho demostren. Però sopa de venuts, per què? Perquè canten en castellà, per les declaracions? No, no. A mi m'és igual si cantessin en català totes les cançons o totes en castellà. Però les declaracions sobren. Què han dit? Per exemple, quina declaració a tu t'ha molestat? Que passen de política, passen de tot, món lliure, però de què en van? És utòpic i no. Ho entens? És la meva opinió. Sí, la gent que passa de política per tu són uns venuts. Sí. On les aniràs a veure? Home, clar, a mi m'agrada la música de sopa. No t'agrada com són. T'agrada la música, però no t'agrada com són. Exacte. Que els hi diràs alguna cosa? Sí. Que els hi diràs? No sé. Venuts. Venuts. Sí. Molt bé, moltes gràcies. De res.